una de les embarcacions favorites de l'Ocean Race. Hem aprofitat una regata d'entrenament fins a l'illa de Tabarca per a viure el minut a minut del Wind Whispering. Es tracta d'una embarcació polonesa amb patró espanyol que pertany a la modalitat VO65. Rebem les últimes instruccions, obligatori xupetí salvavides. La tripulació ens acull a la que serà la seva casa durant 6 mesos de competició. El barco es muy espartano por dentro. Tenemos baño, tenemos cocina y tenemos camas. L'oceà exigeix estar a la guait dia i nit. Apenes hi ha comoditats i els torns per a dormir són curtíssims. Máximo 3 horas y media. 11 personas a bordo y como mucho está la mitad de la tripulación durmiendo. El resto está siempre cubierto. És una competició global. Els mitjans de comunicació i les xarxes transmetem a tot el planeta com se sent la velocitat solcant les ones. Cuando hemos pillado la ceñida a mí me ha dado miedo y apenas íbamos a 14-15 nudos, o sea que no quiero imaginar cuando cojan 25 o 26, que debe ser una locura. I per a repondre forces no caben exquisiteses, sinó menjar liofilitzat, lleuger i de fàcil preparació. Antiguamente llevaban naranjas y cerveza a bordo y ahora los pobres no llevan casi ni llevan comida de astronauta, pero y mucha tecnología. I per molta tecnologia que arribi, mai no canviarà l'esperit aventurer d'una volta al món que visitarà 9 ciutats internacionals i que complís 50 anys. Arriba ara Victòria Rosselló amb la previsió de l'oratge. Nosaltres tornem demà a les 2 per contar-los tota l'actualitat.